El Casalet, el podcast del Casal d'Olesa. Bon dia i bona hora i benvinguts i benvingudes al segon programa en directe de la nova temporada del Casalet. Aquest cop des de la Sala Teatre del Casal d'Olesa. Un fort aplaudiment! Sí, i és que avui, seguint l'èxit de la temporada anterior, farem un programa especial de Nadal, edició Pastorets. Una obra que, com bé sabeu, ja s'ha convertit cada any en un emblema de la nostra entitat i que repetim durant aquestes dates. Doncs el programa d'avui el que farem serà conèixer totes les novetats d'aquesta nova edició, però també volem passar-nos-ho bé, passar-nos-ho molt bé. I és per això que el magnífic equip de redacció ha preparat jocs i dinàmiques perquè això, relacionades amb l'obra i ens ho passem d'allò més bé. I atenció, perquè al final del programa sortejarem 2 entrades per venir-nos a veure els Pastorets aquest any, o sigui que serà un programa fantàstic. Exacte, un fort aplaudiment. I bé, en aquest especial nadalenc no estaré sol, sinó que al llarg del programa s'aniran incorporant tota mena de convidats. Per una banda, el director i per altra banda, gran part del seu repartiment. I per acabar, no volem deixar passar l'oportunitat d'agrair a totes les persones que heu vingut avui. Moltes gràcies, un aplaudiment. I també als que ens escolteu en diferit, moltes gràcies per seguir fent créixer aquest programa. I ara sí, doncs va, comencem. Benvinguts al Casalet, som-hi! Per començar, entre assajos i assajos, el nostre company Jan ha tingut l'oportunitat de parlar amb el director dels Pastorets d'enguany, que és l'Oriol Pujol. I hem volgut saber de primera mà com estan sent els assajos, com serà com serà l'edició d'enguany dels Pastorets i també totes les novetats i quines són les seves sensacions com a director novell, perquè és la primera vegada que dirigeix els Pastorets. Molt bé, moltes gràcies, Marc. Aquí estem amb l'Oriol Pujol, que és el director d'enguany dels Pastorets d'Olesa, i ens hem colat en un moment just abans d'un assaig, vull dir, perquè vas molt enfeinat, evidentment. Evidentment, sí. I res, simplement és per fer les preguntes rutinàries, com ja fem cada any amb els directors de Pastorets. I no ho sé, com es planteja aquest any, els Pastorets? Bueno, crec que al final quedarà uns pastorets macos, no? No, la veritat és que amb el temps una mica just que anàvem i amb la quantitat de rodatge que portem tots, perquè vam tenir Sister A, que va quedar superbé, tu saps millor que ningú la feinada que va representar, però també aquest any tenim molts batxillerats, feines, etcètera, mai és fàcil compaginar-ho tot, però realment bastant content i bastant orgullós de tota la gent que està donant-ho absolutament tot perquè surtin i crec que seran uns pastorets que gaudirem molt sobre l'escenari. Bueno, això és tot. Tema una mica de què es trobarà l'espectador en aquests pastorets, o sigui, respecte a l'any passat. Com varia o si és el mateix o... Bueno, segueixen sent els pastorets de Folk i Torres, tradicionals. Hem tirat de tradicionalitat aquest any, lògicament amb alguns elements moderns, no des del punt disruptiu, sinó des del punt inclusiu. Crec que hi ha com una cosa molt maca de poder fer com aquesta fusió entre modernitat i tradició. I a la vegada també intentem tornar a la tradició que al final és molt difícil, no? Perquè els pastorets és una història religiosa, però és una història que a molts nanos ni els hi sona ja, perquè alguns dels actors i de les actrius ja em preguntaven, no? Però a veure, Satanàs què vol dir que sigui un àngel caigut? No? I llavors, clar, s'ha intentat treballar també una mica des d'aquest punt de vista, però és complicat, perquè és ajuntar el format laic del conte infantil, que realment és els pastorets, amb aquesta visió d'incloure les coses tradicionalment religioses amb la visió més de modernitat, de fer uns pastorets entretinguts, que siguin de comèdia, que facin riure i que siguin absolutament per tothom, no? Quines siguin les teves creences, vinguis d'on vinguis, etcètera. Clar, una mica aquest és l'objectiu, no? També, dins d'aquestes petites innovacions que em parlaves, dins de la tradicionalitat,
Quins elements heu afegit, per exemple? També potser elements respecte a l'any anterior que són diferents, perquè això sí que tinc entès que hi ha coses que varien, no? Sí, aquest any hem preparat algunes sorpreses, que no les diré perquè sempre... Clar, clar. Els directors de Pastoret són molt nostres amb les sorpreses. Però mira, dues novetats són els dos àngels. Per exemple, hem intentat donar-li una volta, tant a Sant Gabriel com Sant Miquel, i Sant Miquel és una mica diferent de l'any passat, veiem també alguns canvis en el moment que apareix a sopes, etc. I Sant Miquel crec que és el canvi més bèstia respecte a tot el que hem anat veient, perquè és un Sant Miquel molt més dinàmic. Aquí és el que jo deia de tornar a la tradició religiosa, entre cometes, de fer un Sant Miquel més guerrer. No tant que aparegui com a salvar, sinó que aparegui més aquest morbo, no? Bueno, això està bé, sempre... També que amb els anys hi ha personatges que molts cops es queden d'una manera i sempre es fan de la mateixa manera, i també de tant en tant arribes i dius, mira, jo vaig a mantenir la tradició, però modifico això o retorno això al seu origen, perquè molts cops hi ha coses que es van fent però no era com es pretenien originalment, no? Com potser posar l'exemple del Sant Miquel. Exacte, bueno, Sant Miquel és un exemple, però jo què sé, per exemple, el lluquet d'aquest any també és molt diferent de l'any passat. Marc, un saludo. O sigui, el Marc és veritat que feia un lluquet molt tirat cap endavant, una mica xuleta, no? Sí. I el Roger fa un lluquet bastant diferent, la veritat, i els dos des d'una perspectiva jo crec que es complementa aquest lluquet molt bé amb aquest sentit més tradicional, però a la vegada més buscant el joc amb la resta de personatges que hem intentat donar. Parlant del repartiment, què me'n dius? Com el veus? Se saben el text ja a aquestes alçades? Perquè ja estem, que estenem ja, vull dir... Com estàs veient la gent? Estan bé l'escenari? No sé. El text és un dels drames, no? De tots els anys. Sempre. Sempre arribes i dius, bueno, no se saben el text, sempre falta com una setmana més d'ensaios, no? Des de la perspectiva d'absolutament tothom, però la veritat és que s'ho treuen bé. Saben moure's molt bé a dalt de l'escenari. Hi ha gent que, clar, és que estem parlant de gent de 16, 17, 18 anys que pots dir, tenen experiència en fer teatre, saps? Que alguns porten 10 anys ja fent pastorets. És una passada. I tenim gent que realment... És temps. Clar, i a nivell artístic són molt bons. És que podria anar-los destacant un per un, no? Des de tu mateix, que al Simeó li dones una altra perspectiva. No fa falta que per fer-me la pilota comenci justament pel personatge que surt un minut. Vam dir un minut, però igualment ja em vas dir, hòstia, com li podem donar la volta? O el Marc mateix, que amb un assaig i ho brodarà, segur. I esperem que ho bordi. Però jo què sé, la Guida, per exemple, no? La Guida crec que han tomat un repte espectacular i, hòstia, jo crec que se'n surt molt bé. I m'ho ha dit altra gent que se'n surt molt bé. I espero que realment la puguem gaudir molt dalt de l'escenari perquè crec que ho faré... I com la Guida, l'Ona també han tomat un repte amb aquest Sant Miquel i com li es fot amb aquest també Sant Miquel. Que ho gaudeixin elles, no? Perquè aquest repte sempre hi ha la incertesa, no sé com ho faré, si sortirà bé o no, però al cap i a la fi no. És també sentir-t'hi bé. Sí, exacte. Sempre els dic que està molt al cap, és sobretot que tu surtis a l'escenari i gaudeixis i et diverteixis fent el paper. Lògicament sabem que ho fas per l'altra gent, que ho fas pel poble, però això, tenint cap, divertint-te i que al final és això, que si et quedes dins del cap, llavors ja comença a sortir malament perquè tu no t'estàs veient. Tu sempre et veus molt pitjor de com els altres et veuen. I jo crec que per sort aquest any tenim molt bons actors. He dit la Guida, l'Ona, he dit tu, però tenim el Roger, tenim la Sara, la Laura, la Lucía... Podríem mencionar-los... Sí, a tots, absolutament tots. No vull deixar ningú, però han fotut una feinada tots, absolutament tots. Les fúries... Perquè respecte a l'any passat, hi ha diversos canvis de repartiment, que era una mica per això que explicaves, la Guida, aquesta gent, el Roger, que canvien i es troben amb reptes, la Liana també, Isabel, es troben amb reptes majúsculs, no? Exacte. Per exemple, Isabeló, no? Que és un paper que tots ens pensem que és sortir i dir-lo. Isabeló és un paper molt més complicat del que sembla.
complicat també, potser, fins i tot amb el públic actual, no? O amb el context actual del que és això, del que és l'enamorament, del que és ser una dona en una obra escrita a inicis del segle XX, que és evident que hi ha diferències. 100%, no? Això és una cosa que té de fer els pastorets tradicionals. L'enamorament és una de les coses que té. Que clar, jo els dic, ei, però clar, dic, l'escena d'Isabeló, no? Que estan sols al bosc, que hi ha com... Clar, ells no ho entenen en plan... Bueno, doncs és una... Dic, ja, però és que en aquella època que un noi i una noia estiguessin sols era un escàndol, saps? O sigui, us està salvant que estigui el rovelló aquí, però si no, és un escàndol. Saps? I llavors, clar, és difícil, és difícil amb la mentalitat nostra, més de 100 anys després, buscar aquest joc. Perquè, escolta, quin creus que és l'èxit dels pastorets dins del context actual, el context històric actual, una obra que, com bé estàvem dient, doncs data de fa tant de temps, però que està tenint una tan bona rebuda marcada en les dates de molts nens i nenes, de moltes famílies, dins la tradició catalana del Nadal. Quin creus que és l'èxit? Jo crec que els pastorets s'ha agafat molt com un símbol del teatre català. I és molt de cada poble, que cada poble se'ls fa seus, cada poble té les seves particularitats i fins i tot la seva història, no són els mateixos pastorets els d'aquí que els de Mataró, que són molt diferents. Però també crec que un dels encants de pastorets és que al final, tot i que sigui com un conte infantil, una fàbula, per ensenyar una mica el cristianisme als nens, etc., és que nosaltres s'ha sabut adaptar molt bé. Cada director de cada poble d'arreu de Catalunya li ha sapigut buscar al llarg d'aquests 100 anys, i més, el joc de com ho adaptem a la nostra situació. I llavors, clar, és un conte infantil que als nens els agrada molt perquè fa riure molt, però també a la vegada està fet per tothom. No, és la història del poble. Tu, quan un pare porta el fill al pastorets, no el porta perquè, bueno, vull que el meu fill sàpiga, sinó perquè jo també ho gaudeixo, no? Quan venen, els meus amics de 30 anys venen perquè els agrada veure pastorets, no? I la gent et reclama en plan, bueno, no feu coses noves, però que no siguin molt noves, perquè jo vull veure el meu lloguet i el meu rovelló, perquè se'ls senten seus, 100%, i crec que aquesta és una màgia dels pastorets. I si he d'anar més a nivell de poble d'Olesa, crec que el potencial que té el casal, d'actors, de tècnics, perquè a nivell tècnic també és una espectacularitat, i d'obres de producció pròpia, ostres, crec que això fa que la gent s'animi molt. Evidentment, els pastorets és l'emblema del casal. No s'entendria el casal d'Olesa avui en dia sense els pastorets, com a obra. Crec que... No, en això el que deies és molt interessant. I les característiques pròpies de cada lloc, que també és una cosa... Clar, al final, com a antropòleg, és la desviació professional, però clar, és veritat, o sigui, cada municipi li posa una mica el seu. I llavors cada públic, també, de cada lloc, també espera. Espera trobar-se... Les seves coses i en aquests pastorets ens ho trobarem, també, sempre. Més tirant cap a la banda personal, és el primer projecte que dirigeixes? Primer projecte així de gran, d'aquesta envergadura i tal, sí. O sigui, jo he dirigit altres coses, perquè he treballat molt en moviments socials, etc. I sempre surt el teatre com a eina de reparació, com a eina d'expressió i tal. Sempre fas alguna obreta petita, fins i tot aquestes obres que són com mini-obres dintre de l'obra gran, i això sí. Però clar, no és la pressió que són els pastorets. Al final és el que dèiem, no és l'obra del poble i vols que surti molt bé i tampoc té aquest tamany i buscar... Mira, això ho parlàvem amb l'Albert Cribé i l'Albert Cribé ho va dir, diu, els pastorets és molt difícil trobar gags nous, trobar coses que facin riure o que sorprenguin a la gent, perquè al final una persona de 65 anys probablement ha vist 65 anys, 65 potser no se'n recorda, però 62 anys de la seva vida potser recorda els pastorets. A més, aquest any que estàs com tu sol al davant, però també estàs rodejat una mica del Dani, de l'Albert i de l'Emma, també, per fer aquest coixí, per permetre't fer una direcció, perquè, òbviament, tots tenim les nostres vides, tots tenim les nostres coses, qualsevol persona que hagi dirigit ho entendrà, i en aquest sentit, com ha estat la col·laboració amb ells? I amb ells també comparant que el Dani i l'Albert tenen la pila de pastorets a sobre i l'Emma també
Sí, la cosa és molt agraïment, perquè jo sé que van molt enfeinats i realment també m'han donat molta llibertat perquè jo em sentís el director, per dir-ho així, i pogués fer la meva pròpia creació. Això sempre espanta moltíssim, però també a la vegada ajuda a créixer molt, no? Perquè jo dic que els Pastorets són una escola de teatre, també ho són per la direcció. I que donin aquesta llibertat i tinguin aquesta confiança en algú que realment està entomant el seu primer projecte gran, em fa molt satisfet, però a la vegada també han estat sempre, no, de quan els he dit ei, veniu, perquè us necessito per... Han vingut i han aportat moltíssim. I tant dies que potser has faltat, no? T'han pogut fer el relleu i han estat allà, que això també... Exacte, i també s'agraeix molt, no?, que tu els hi passis com les idees de mira, és que el que vull que es vegi és això i et diguin vale, són les teves idees i jo te les implemento. Això està molt bé. Són uns cracs, o sigui, tenen anys i anys i anys. La gent amb bagatge i t'acabes contagiant. Sí, 100%, 100%. I de cara a l'Emma, l'agraïment, o sigui, l'agraïment més profund a l'Emma perquè m'ha salvat, literalment, que ho sàpiga tothom, m'ha salvat moltíssim, ha treballat moltíssim, és una canya de persona, sempre hi pots comptar, molt responsable, i la veritat que l'agraïment més profund, i també l'agraïment més profund i sincer, i li dec 3 sopars també amb el Fran, perquè, hòstia, és que jo crec que Pastorets, l'àmbit tècnic, és una passada el que tenim aquí a Olesa. És una passada. I el que fa el Fran... I no és perquè el tinguem darrere escoltant-nos, no ho estem dient per això. Realment, el que fa el Fran crec que és màgia, i el que treballa i no es veu, des de treballar fins a casa i passar-se hores i hores, la gent no sap els temes tècnics també alhora, o sigui, les hores que t'hi deixes. I per això també agraeixo molt la feina de l'Emma, d'estar a casa, de fer el calendari, de pensar. Per tant, un agraïment per totes aquestes figures que no es veuen gens i que per mi han salvat també no només han salvat, sinó que han fet que els Pastorets d'aquest any siguin bons, ostres, han fet una cosa... Han aportat, han fet el conjunt. Sí. Doncs escolta, per acabar tenia aquí una foto que hem trobat, que una mica ens definirà, les persones que ho estigueu veient en vídeo la posarem en pantalla, que potser ens defineix una mica el que és la teva direcció, o què, aquí, la foto. Què ens podries dir d'aquesta foto, d'aquest moment? Perquè això la Junta del Casal no sé si... Dic que això no surti d'aquí, sisplau. Pels que ens estigueu escoltant, és l'Uriel a sobre de les butaques dirigint cap a l'escenari. Això quin dia era? Ha sigut la tònica general? No ha sigut la tònica general, però sí que és veritat que jo em moc molt perquè m'agrada veure-ho des de tots els angles, val? I jo ho necessitava veure com des de la mateixa alçada, perquè no m'acabava de quadrar. I aleshores vaig trobar la solució de no ho puc veure dins de l'escenari perquè heu d'estar com molt a la punta. Si ho veig des de butaca no m'acabo de veure, dic, necessito pujar. És una manera de dirigir, és direcció en moviment, és un concepte que d'aquí uns anys estarà molt de moda. Doncs escolta, no els culpem. I doncs res, els Pastorets d'Olesa, sapigueu que els podreu veure, ja ho haurà dit el Marc, segur, ja ho haurà repetit, però ho torno a dir, dia 25, 26 i 28 de desembre i el 4 i 6 de gener de 2026. Moltes gràcies, Uriel, i tornem, res, amb el podcast en directe. Bueno, moltes gràcies, Jan. No ho havia dit, 25, 26, 28, 4 i 6 de gener, els Pastorets d'aquest any, o sigui que esteu convidadíssims a venir a qualsevol d'aquests dies i repetir si voleu, perquè els Pastorets és una obra que cada dia li trobes els matisos diferents i això, molts nervis i moltes ganes per aquesta nova edició. I seguim, perquè ara presentem una nova secció que hem titulat El Dietari dels Pastorets. I perquè ens ho expliquin en què consisteix, demanem que pugin a l'escenari els nostres participants. La Isabeló, que és l'Adriana Balada, i en Jeremies, que és el Lucas Ardó, i un aplaudiment. Agafeu els micros. Com vulguis. Què tal, primer de tot, com esteu? Una mica nerviosos. Nerviosos, Sí. Això és res. Què ens porteu? Va, Adriana, explica'ns. Doncs ara veurem com es viu els Pastorets d'Olesa en un dia a dia
interpretat pel Lucas, que farà d'un pastor normal i corrent. Fantàstic. I li hem posat el títol de Dietari d'un ciutadà de Natzaret l'any 1. M'encanta. Què, doncs comencem, no? Vinga, 3, 2, 1, acció. 7 del matí. Em llevo. Dóna gràcies a Déu per deixar-me viure un dia més. Sense la medicina moderna ni higiene bàsica, és molt més difícil mantenir-se viu. 8 del matí. Em poso la meva millor túnica. Avui hi ha una cerimònia al temple per triar qui es casarà amb la Maria, la noia més bonica del poble. Tinc un cop de cor. Crec que em tocarà a mi. 10 del matí. No m'ha tocat. Han triat un tal Josep, que ni tan sols viu al poble. Em venen ganes de fundar un partit que digui primer els de casa. Però aquesta idea no crec que qualli. 11 del matí. Mentre sóc a casa, donant de menjar les gallines, sento de lluny el casament de Josep i Maria. No m'han convidat. En un atac d'ira, decideixo invocar el dimoni. Qui gosa destorbar-me? Salut, rei de l'Avern. Sóc un humil ciutadà, enfadat perquè no m'han convidat a un casament. I per això m'emprenyes? És que tinc FOMO. I què vols que hi faci jo? Fes que tots els convidats agafin disenteria. Que agafin què? És igual. Fes que tots els seus pentinats quedin estarrufats. Això té un preu. Què em donaràs a canvi? T'ofereixo la meva ànima. Amb això no t'arriba ni per posar una mosca a la sopa. Mira, si vols anar al casament, més val que t'hi colis per teu compte. 11 i 10 del matí. Decideixo fer cas al dimoni i colar-me al casament. El banquet està ple de menjars exòtics que no havies vist mai, com fricandós o fideus a la cassola. Trobo a faltar els plats de sempre, on hi hagi unes bones farinetes amb peix salat. Deixa't estar d'escudella. 2 del migdia. Ja ben tip, jo i els meus veïns procedim a ballar una miqueta per celebrar el casament. Mentre intento moure'm amb certa gràcia, invento un nou estil de ball, semblant a la dansa folclòrica irlandesa. En aquesta època hi ha molt poques coses inventades, així que per poc que t'hi esforcis, ho petes. 4 de la tarda. Quan estic descansant de ballar, se m'acosta una noia i em diu... Hola, quantes quarteres de terra tens? Li responc la pregunta. Em diu... Perfecte, ens casem? Encara no sé com es diu la noia, però em mentalitzo de tenir una llarga vida fins als 34 anys. On tindré 13 fills i amb una mica de sort algun d'ells arriben a la pubertat. 4:45. No puc més. Vaig a la barra i em demano un xupito de vi ranci. Al meu costat hi ha un vell sospitós disfressat de saduceu. El reconec. Què hi fas aquí, Jatze? És que tothom hi era, i jo també hi volia ser. Tenia FOMO. T'entenc perfectament. Com ho portes? Estic ben cardat. Mira que vendre amb l'ànima per la pell d'un llop... Doncs a tu et van fer un bon preu. Per la meva no m'oferien ni una mosca a la sopa. 6 de la tarda. Ja n'he tingut prou d'aquest casament. Me'n vaig. Això no és aigua clara. M'ensumo que aquest peripé acabarà amb una religió que durarà milers d'anys. Arribo a casa i veig que les ganines tenen gana, així que els hi dono les restes d'escudella que han sobrat del banquet. 7 de la tarda. Per fi puc descansar. Per evadir-me, cremo una mica d'herbes aromàtiques. 8 del vespre. Truquen a la porta. Qui deu ser a aquesta hora? Obro, és una persona que no conec. Déu vos guard. Soc un escrivà i estic fent un cens a la ciutat per ordre del rei Herodes. Necessito saber el vostre nom i quanta gent viu a la vostra llar. No sé qui és aquesta persona. A més, em parlen hebreu i jo parlo arameu. Truco a la patrulla romana i li foten una pallissa. Això de viure sota domini romà té els seus avantatges. 9 de la nit. Vaig a dormir, resant perquè Déu envia el Salvador del món que ens traurà de tots d'aquesta existència terrenal. Però per mi ja pot trigar, perquè avui ha sigut un bon dia. Una cosa, un fort aplaudiment! Estic flipant! M'he quedat bocabadat. O sigui, no podia parlar, molt bé, un 10. Clarament, tenim uns actors aquí boníssims, boníssims. Pues res, moltes gràcies, nois. Ens veiem als Pastorets.
Som-hi. Doncs va, seguim a la següent secció. Un aplaudiment. La pastora Caterina per present li va donar. I és que, per continuar, que pugin a l'escenari la Marta, que és la Lucía Carrasco, Sant Miquel, que és l'Ona Barber, i en Rovelló, l'Uriel Gómez. Aplaudiment, aplaudiment, som-hi! Tots anem junts cap al portal que n'és tard. Hola, nois, benvinguts. Hola. A veure. Hola. Bueno, doncs amb ells tres jugarem a un joc molt divertit que sabeu que està molt de moda per aquestes dates. Es tracta de l'impostor, però aquest cop serà versió Nadal. Què vol dir versió Nadal? Doncs és molt senzill. Entre els nostres participants hi haurà un impostor, sí, jugarem els quatre, i aquest impostor no sabrà la paraula nadalenca que hem de descriure. La resta, i vosaltres públic, també sabreu quina és. I llavors haurem de dir alguna paraula relacionada amb aquesta paraula sense dir-la molt explícitament, no? I quin és l'objectiu? Doncs l'impostor haurà d'improvisar, fingir saber del que estem parlant i intentar que no el descobreixin. En canvi, els altres hem d'intentar desenmascarar qui de nosaltres és l'impostor. Per tant, vinga, preparem les cares de pòquer que jugarem a l'impostor versió Nadal. Vinga, va, aplaudiment, aplaudiment, clar que sí, home, sí que estem. Atenció perquè, a veure, tanqueu una mica els ulls. La primera paraula només la veurà el públic. Dieu-me si està al revés. L'esteu veient? L'esteu podent veure? L'esteu veient, Fantàstic, molt bé. Doncs procedeixo a barrejar. Agafeu-ne un, que no es vegi massa. A veure, fantàstic. La llegim. Vale. Començarà en aquesta ronda la Lucía. Que difícil, és que a mi se'm dona fatal això, Que no? Vale, jo diré... festejar. Festejar, que bona. A veure, l'Ona? Veiem riures per aquí. Jo diré... pastorets. Hija, clar, és que tot és pastorets. Què vol dir pastorets? Això ha sonat molt a impostor, públic? Doneu-li una volta. Jo diré... fàstic. Fàstic? Vale, per la cara. I jo diré... otaku. Jo crec que el nostre públic ho pillarà. Pues com la... Llavors hem de votar. O sigui, el públic qui creu que és? Un moment. ronda? No fem una altra ronda només? Voleu una altra? Jo crec que està molt Una clar, mica no? difícil, O què? no? Fem una altra ronda, va, doncs una altra, va, ràpid. Jo dic... dolç. Dolç, vale, molt bé. Ona? Postre? Ui, dolç, postre... Uriel? És que no sé. Hi ha dos impostors o què passa? No, jo no soc, però... És que no sé. Va, Uriel? Bueno, pues jo diré... No sap. L'H. L'H, jo anava a dir cringe, fixa't. Vale, doncs va, ara sí, votem. Públic, què creieu que és? Tots, tots. Ningú l'ha encertada. Jo crec que és la Ona, Jo bastant, crec que és la Ona, sí. A veure, descobrim, Ona, què tenies? Impostor! Molt bé. Va, segona ronda. Tanqueu els ulls un altre cop, us podeu guardar aquests papers? Ho heu vist totes? Fantàstic. Aviam. Ja està, ja podeu agafar. Sense mirar massa. Corre. Ai. Vale, fantàstic. Qui comença? L'Uriel, no? Té ganes de començar? Jo? Vale, jo diré... arbre. Arbre. Jo diré... samarreta. Vale. És que jo crec que el públic m'està captant i els nostres concursants d'avui no, Jo diré
Ai, quina fica ens espera. Apa! Pistassa! Ilona? Jo dic oliva. Oliva. Bro. Oliva? Oliva. Després necessitarem comodín de la justificació, El públic diu que és bona, vale? La donem per bona, què? Una altra ronda? Va, ràpid. Vale. A veure, Oriel, què t'inventes? Sí. Jo diré foc. Bueno, clar, foc, aigua, llum... Claro. Jo diré... un resplandor i hace pum, per exemple. No sé, el primer que se m'ha vingut al cap. Jo diré bunyol. Bunyol. El públic està encantadíssim amb la Lucía, la que no sabia jugar, Ilona? Bueno, jo sóc l'última, així que dic caldera. Opa, ja està, bueno, està claríssim. Públic, qui és? Uriel. Jo no. Uriel, a veure, descobreix Arbre. que eres. Impostor! Que m'ha tocat Super, què? començar, És molt difícil. És difícil, Sí, he de és difícil. començar. És difícil. Va, doncs fem l'última. Tanqueu els ulls. Estimat públic, aquesta és la paraula. Sí? La tenim clara? Perdoneu que a la feina del presentador també té aquestes coses. Vale, va, agafeu-ne un. Fantàstic, molt bé. Va, qui comença? Jo puc començar. És que no vull ser molt explícit. Sol. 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 Fran. Fran! Per la cara! Fran. Penseu. Pensem. Tu, Ona? Jo dic... És que és més difícil per participants que pels que no sap la paraula, literal. Jo és que no vull ser molt específica. Va, el primer que se tingui pel cap. 31. Que Molt bé. bona! Només he pillat jo. Jo diré dièresi. Què? Uriel, por favor. Dièresi. Què ha dit dièresi? Dièresi, uau! Aplaudeixen per allà al fons, els ha fet molta gràcia aquest gag. Què, segona ronda? Sí. Diré... És que clar, no puc ser molt explícit. Penedès. El què? Penedès. Penedès. No? Festa. Bueno, festa de què? Festa? Bueno, Ona, tu què dius? Val, jo dic rodoneta. Rodoneta, i fa el gest i tot, m'encanta. I jo dic trepitjar. Ah, molt bé, molt bones totes. Un aplaudiment per aquesta ronda, o sigui, fantàstic. Vale. Vale, va, qui creieu que és públic? Lucía. Però Eres tu? he de dir que crec que sí que n'és la paraula. A veure. És raïm. Sí. Molt bé, doncs fantàstic, no? Què? Ho donem per aprovat, estimat públic? Doncs va, un fort aplaudiment per ells. Moltes gràcies per jugar. A tu. Doncs va, seguim. Seguim perquè això no para i a continuació ve una de les nostres seccions, sinó la secció estrella. Exacte, es tracta de les improvisacions. I per jugar aquest gran joc ens acompanyen dos grans enemics. En Lluquet, anava a dir Rovelló, i en Satanàs, la Guida i el Roger. Seieu. Sí, què tal? Com esteu? Molt bé. Bé, Petita pregunta. Dos dels personatges més importants dels Pastorets, esteu nerviosos o què? Com va? Nervis per l'estrena? Una mica. Una miqueta. Sí, a més us estreneu els És dos. que és el primer any dels dos. Sí. Com ho heu viscut de moment els assajos? Bueno, intens. Bé, a veure, ens hem animat entre els dos i ha sigut xulo, però estem nerviosos, sobretot pel text.
Sabeu, voleu un tip? Vale, jo no us haig de dir cap tipus de tip, però el dia 25, al dinar de Nadal, no mengeu molt, que després la panxa estàs aquí actuant. Bueno, jo pensava que em desmaiava. No, crec que tots els espectadors. Crec que no tindré gana. Clar, no dels tindràs nervis, gana. llavors crec que no menjaré gaire. Jo sí. Tu sí, Roger? Fantàstic. Bueno, doncs ja està. El team m'ha dit, mañana, i ja està, fantàstic. Vale, doncs va, juguem a les improvisacions. Ja sabeu com funciona, seran improvisacions de 2 minuts, hi haurà un context, 3 personatges diferents i un conflicte o una acció a resoldre, no? Llavors, cada persona haurà d'improvisar segons la personalitat que li hagi tocat. Què passa? Que hi ha una complicació. Colar paraules que ens ha escrit el públic i que ens porta l'Emma, em sembla. Un aplaudiment per l'Emma. Aviam, les deixem aquí. Moltes gràcies, Emma. Doncs va, comencem amb la primera improvisació. Es tracta d'un director de càsting, un actor molt preparat i un actor que no sap ni a quina obra ha vingut a fer el càsting. Vale? Jo seré el director, què voleu ser els altres? Jo el que no està preparat. I tu la superpreparada. Vale? Quin és el context? Doncs que a pocs dies de l'estrena un dels personatges principals es lesiona. I què passa? No pot fer els pastorets. Per tant, s'ha de convocar un càsting d'urgència. Sí? Ho heu entès? Doncs va, agafem paraula. A veure, Guida, amb quina paraula hauràs d'improvisar? Ho he de dir, no? Sí, llegeix-la. Ui, que se'm cauen les targetes. Jo tinc CP de calvo. Uau, estimat públic, ens hem passat, No menteixo, Jo tinc pròstata. Pròstata. I jo tinc esbocinat. Vale. Doncs va, que comenci la improvisació. A veure, estimats actors, hoguera d'emergència. Tenim un problema, se'ns ha lesionat un actor i en necessitem un altre de molt bo. Creieu que sou capaços? Clar. Perdona, on estem? Com que? A veure, sí, quina pregunta és aquesta? Ja, com que on estem? Un actor bé preparat. Sí, ho sento. Vale, doncs va, comencem amb la primera part del càsting, no? Una mica demostreu les vostres dots, el vostre factor X, què em podeu demostrar? Jo tinc un dubte, per què no està l'actor que li ha donat no, pròstata o alguna cosa així? No és rellevant. Va, dona-li, què fareu? Bueno, és que això ja em sembla familiar, llavors què diré, no? Si vols puc cantar una miqueta... A veure, canta. Molt bé, ho has fet molt bé. Ho sé. I tu, quin és el teu factor X? Amb què destaques? El meu factor... Bé, doncs jo he vingut a presentar-me a aquest programa de cuina perquè crec que és una que m'ha portat molt... Perdona, saps on estàs? Tu veus fogons o...? No. O vols que t'esbocini o...? No, ho sento. Crec que és molt fàcil, no? Vull dir... Vale, va, llavors, última prova final. És que sembla el Cepeda, saps? Aquell que es va quedar calvo. Veus, aquest lore no l'he pillat. La prova final, heu de com de discutir entre vosaltres, demostrar-me que sabeu el text de Pastorets, llavors escolliu una escena ràpid, parleu entre els dos i la feu. La de quan es discuteixen Japó i Satanàs. Què? Saps? Sí, lo de... Però tu de què vas? No, això... Crec que si no era, Ho he ubicat una miqueta. Això no està al guió. Va, 3, 2, 1, acció! Bueno, res... Molt bé, segueix. És que... Perdó, el càsting del Zoo era allà, Una cosa... És que clar... Vull dir, o sigui, m'està imitant, saps? Vull dir, òbviament has de triar l'original. Això és el vostre càsting, ja està. Si us presentareu així, és que jo crec que ha d'entrar algú altre. O sigui, per l'amor de Déu. No, gràcies, adéu. Adéu. Acomiadats els dos. No m'ha agradat ni un ni l'altre. Informeu-vos una mica d'on veniu al càsting i no aneu tan de xulos. 50 euros. 50 euros. 50 euros. I em coles. A veure. Però... Et quedes tu! Ho has fet superbé! Moltes gràcies! Un plaer participar, Maricel. Moltes gràcies. Ai, que difícil, aquest context, no sabia fer res. Quina era la teva paraula? No l'has dit? Pròstata. I l'has Quan dit? he preguntat. Sí. I l'actor que ha fallat, què li ha passat? Que ha tingut un problema de pròstata o alguna cosa així? Molt bé. Bueno, va, anem a fer la segona improvisació, aviam si surt millor que la primera. I en aquesta improvisació, sí, deixeu-ho per aquí,
serem Melcior, Gaspar Ai, que bo. i Baltasar. Ui, ui. En aquest ordre, no? Melcior, Gaspar i Baltasar. Context, enmig del desert. I què ha passat? Doncs que els Reis Mags s'han perdut i no troben el camí per portar els regals als nens. Per tant, agafeu una paraula. Ja estan travant aquests dos, és que no poden parar. Quina era? No, m'estava preguntant que quin era el seu rei. Tu el Gaspar, Vale, el vale. segon. És que els noms... Què posa aquí? Una cosa. Prou ja, no? Què t'ha tocat? No sé què la posa aquí. Yamal. Lamin Yamal. Bella. Vale. Bella. Bella de bellesa. De bellesa, Sí. suposo. Quina era la situació que s'han perdut? S'han perdut pel desert i no poden portar els regals als nens. I jo, sopar de Nadal. Oh, perfecte. Vale, va, doncs comencem la segona improvisació. Sabeu on estem? Oh. No, és que crec que ens hem perdut. No, per allà, no? Tio, el Google Maps què diu? És per allà. Tia, és per allà, segur? Jo pensava que estàvem seguint aquella estrella tan bella. Tu ets l'estrella... No. Sí, anem cap allà. Vale, però jo no veig... O sigui, és tot sorra. Noi, repartim-nos els regals. Quins regals? On estan els Els regals? No els portava el camell? Baltasar? El patinete, tio! És que... Jo pensava que els tenies tu. Jo? Doncs no. Tu, Gaspar, els tens? No. Ai, que no arribem al sopar de Nadal. Jo només tinc el regal del Lamin Yamal, però... El de la Mini Yamal, què Sí, és? clar. Un nou peluix? Sí. És una pilota de futbol. A veure, nois, jo crec que no ens estem situant. I jo crec... I culpa meva no és, És culpa vostra, que jo sempre vaig clar, l'últim. molt fàcil posar les culpes. I el Melcior va el primer, sempre. Qui tenia el Google Maps? Culpa seva. No, qui el tenia? Qui el tenia? Qui el tenia? I se cayó, no? El quart rei. Va, doncs anem cap allà, no? Què? Bueno, caminem fins Un l'estrella. oasi, un oasi, un oasi, aigua! Ah, no, era una il·lusió. Ah, No és. Què, com ho solucionem? no sé, som mags, algú podem fer, no? Va. Ah, molt bona, i si creem com un portal. Un portal. Portal. Un portal. Un portal. Portal. Brutal. Portal. Un portal. Va, creem-lo, no? Com va. Vosaltres sabeu, vosaltres porteu l'incens, la mirra, creeu com a algo. Aquesta improvisació està sent... ¡Hola! Ay, al portal. Ay. Ja s'ha obert. ¿Dónde queréis ir? Pues per tot el món, a repartir Sí. regals. Ah, eres internacional de estos, ¿eh? Sí. Ah, molt bé. Pues me doy la contraseña. Tu te la sabies, no? Sí. Digue-la. Un altre cop al zoo. Som-hi. Quina és la contrasenya? Va, la Que contraseña. se m'ha oblidat, se m'ha El oblidat. tiempo. Estava a la bossa dels regals i l'hem perdut, els regals. Ah. Sí, però aquesta no és la contrasenya, hem de dir una contrasenya. Va. 3. 2, 1... Vale, pues nada, pues adiós. No, me espera, un voy. moment. A Clar. veure. La contrasenya és... Visca els... Digue-la. No, sí. Visca els Tres Reis d'Orient. Això no va dir jo. Uf, cringe, sou d'aquests. Endavant, sí, passeu! Moltes gràcies. Una cosa, prou ja, això està sent impossible d'aguantar-ho, o sigui... Que fort, que fort. Estem fent fatal. Tu has dit la paraula? Tu m'has dit la paraula, Roger? Tu has dit la paraula? Sopar de Nadal. Que l'estic colant superbé. Ai, Roger. Jo estava seguint l'estrella aquella tan bella. Sí, que Ah, molt bé. Nens, és que les improvisacions de Nadal estan costant, no passa res, no passa res. Va, anem a fer l'última i en aquesta prometem esforçar-nos al 100%. Sí. Qui som? El reporter, Maria i Jesús. Context, estem en una entrevista, en un reportatge, Què reporter? Ah, vale. en una ràdio que està retransmetent en directe el naixement de Jesús com si fos una gran notícia d'última hora. Va, qui voleu ser? Jo vull ser la Maria. Tu ets la Maria, vale? Pues jo el reporter. Tu el reporter i jo Jesús, em sembla molt bé. Va, doncs agafeu paraula i ara feu clarament la paraula. Aviam... Toto de loca. Oh, boníssima! No entenc el que diu. A veure. Petit príncep, pastorets, la passió. Tot en un, tot en un, tot en un. Moltíssimes gràcies, nois.
Bueno, jo tinc supercalifragilisticoexpialioso, vale? Que no sé ni dir, jo tinc problemes. Som-hi. Vale, doncs va, anem a aquesta tercera improvisació. Molt bona tarda i benvinguts al Telenotícies d'avui. Avui us presentem a dos convidats especials. Hola, perdona, què et passa? ¡Que esto no sale por mi toto de loca! A ver, la verdad... Au, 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 au! Au, va, que vull sortir! Una cosa, aquesta era una entrevista pels actors de La Passió d'Olesa. Ui. Moltes gràcies. Vale, a veure. Què tal? Qui sou? Com us dieu? Hola, jo em dic Tona i faig de Mare de Déu. Bon dia, Tona. Bon dia. Jo sóc el Jesus. Hola, Jesus. I pues res, sóc el prota, no, al final? Una mica de... Bueno, escolta, Tona. Digue'm. Que fas de Mare de Déu, no? Sí. És maco, aquest paper. Què passa? És que em surt plorar ja de tan mamat que tinc. L'escena de la creu. Bueno, això és una cosa molt comú als actors, no? També de La Passió, dels Pastorets i de tot això. Bueno, se m'està fent una miqueta més difícil. M'està xupant el peu, mare! Què fa? Que estic plorant per la teva mort. Ah, vale. Vale, a veure. Bueno, us venia a fer alguna sèrie de preguntes, no, del vostre, doncs, el vostre creixement com a actors d'Olesa de Montserrat. I actriu. I actriu, efectivament. I res, la meva pregunta és, què us veieu fer en un futur? Jo supercalifragilisticoexpialidoso, o Vale. sigui, Mary Pops. Mary Pops, M'encanta. Mary Pops, podríem ser una companyia. La Mary, la Virgin Mary i la Pops. Ah, clar, de Jesus Pops. De Jesus Pops. Perquè si vols, Pops, no? Clar que sí. Vale, i us veieu fent com un petit príncep o... No. I la vaig aprendre! Bueno, no. Sisplau, Manu Guix, Àngel Llàtzer. Sí, sisplau, contractacions. Sí. Exacte. Home de poques paraules, no? Dona de poques paraules. Sí, bé. Bueno, bé. Doncs, I res, doncs, la meva pregunta també era... Ha sigut molt difícil fer el teu paper, Jesus? Bueno, no, passa per un procés, comences sent un 100, acabes sent un 100, però estàs mort. Llavors, ets aquí. Exacte. No, ja està. I com reacciones davant de la mort del teu fill? Ploro. Tia, ploro. Sí, Bé, bueno, jo crec també, que... Està dient el teu nom. Ah, vale. Jesús. És el que fica el guió. Saps, quan vam fer el treball de taula. No, jo aquell dia no hi era, me'l vaig perdre. Bueno, doncs molt bé, no? Fins aquí potser l'entrevista. Una pregunta, tu què estudies? Perquè periodisme segur que no, que aquestes Sí. preguntes ens han costat una miqueta. Sí, és una mica de merda. Zoologia estudio. Ah, zoologia, doncs molt bé, moltes gràcies, cap al zoo! Déu meu, que difícil ha sigut, com ho heu vist? I és que era el meu Terrible. primer cop fent improvisacions d'aquestes. Era el teu primer cop? Sí. No fotis. No. I com t'has sentit? Sí. M'ha costat. Bueno, ha sigut divertit, Però ha sigut no? divertit. Doncs va, un aplaudiment pel Lluquet i el Satanàs dels Pastorets d'Olesa d'aquest any. O sigui, quins nervis. Va, molt bé, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies a tu. Som-hi, seguim. Adéu. Bé, doncs, per anar acabant aquest programa especial en directe des del Casal d'Olesa, volem donar les gràcies una vegada i una altra i les que faci falta a totes les persones que ens heu vingut a veure. Un fort aplaudiment per vosaltres. I tant. I també volíem agrair a totes les persones que heu passat avui pels micros del Casalet, perquè els Pastorets d'Olesa estan formats per ells, però un munt de persones més. I és per això que volem anunciar la resta del repartiment d'aquest any. Volem un E després de cada nom, sí? Estem preparats?
Doncs va, el Rovelló, l'Uriel Gómez. En Lluquet, el Roger Espinar. En Satanàs, la Guida Voltà. En Lucifer, l'Emma Cànovas. La Supèrbia, la Marina Vinyals. L'Avarícia, l'Alba Álvarez. La Luxúria, la Bruna Andreu. La Golosia, l'Anna Jané. La Peresa, l'Adriana Paulo. L'Ira, l'Aleix Mas. L'Enveja, la Júlia Soteras. Sant Miquel, Ona Barber. Jeremies, Lucas Ardoi. Japó, Sara Figueras. Joanoi, Laura Llimona. La Nam, Oriol Rival i Paula Garcia. La Marta, la Lucía Carrasco. En Simeó, en Jan Cànovas. La Verge Maria, la Neus Ferrés. En Jatzel, l'Aniol López. En Sant Josep, un servidor, Marc Figueras. L'Isabeló, l'Adriana Balada. I Sant Gabriel, la Carla Garcia. Un fort aplaudiment per tots vosaltres. I ara sí, tenim pendent el sorteig de 2 entrades per venir a veure els Pastorets entre totes les persones que heu vingut de públic. Així que tenim els noms en un vol. L'Emma, que torni a entrar, sisplau, un aplaudiment. Soc jo, l'Emma innocent? Ai. Sí, agafa-ho tu, em diuen des de Pinganillo. Va, espera, que t'agafo el micro. Seu i llegeixo, exacte. Qui ha estat? Allà. La Marta! Marta López s'emporta aquestes 2 entrades per venir a veure els Pastorets el dia que vulguis. I per últim, donar les gràcies a tot l'equip que ha fet el Casalet, amb Emma Cànovas, Ferran Manyà, Pol Buch, Jan Cànovas i Marc Figueres a la redacció, i el Jan, l'Emma, el Dani i el Pol, fins que tot això es vegi i s'escolti perfectament. Moltes gràcies. Un aplaudiment, exacte, un aplaudiment. Doncs res, el mes que ve farem un descans, però ens tornem a escoltar a principis de febrer i mentrestant, bones festes, bon any nou, sigueu feliços i ens veiem al teatre! Adéu, un petó! Ara! Juguem al joc de l'amor. Estan a favor.